El balanç del bé comú és l'eina que proposa l'economia del bé comú per calcular la contribució al bé comú d'una organització. I ho fa veient quina és la relació, és a dir, com s'apliquen els valors fonamentals de la dignitat humana, de la solidaritat i la justícia, de la sostenibilitat ecològica i de la democràcia i la participació i la transparència, en les relacions que té l'organització amb els seus diferents grups d'interès, que són els proveïdors, els finançadors, les persones empleades, la clientela i l'entorn social. El procés d'elaboració del balanç el fem a l'associació amb una metodologia que és un procés molt participatiu i que està basat primer en la convicció de que quantes més persones intervenen en l'elaboració del balanç, molt millor, perquè s'enriqueix el resultat segur. Per tant, és un grup participatiu de persones de diferents departaments i també de diferents nivells de responsabilitat dins de l'organització. I també amb la convicció de que el resultat final realment serà transformador, serà un canvi que l'organització farà real i que serà transformador si les persones senten que aquest canvi és necessari. Així doncs, en aquest procés participatiu fem 5 tallers, un per cada grup d'interès, tallers als quals participen totes les persones de l'organització que estan fent el balanç del bé comú i en els quals un grup reduït de persones han preparat, han buscat la informació respecte als temes que planteja el manual que s'han de revisar per a aquell grup d'interès. Per tant, presenten les evidències, els indicadors, l'autoavaluació de com està l'organització en aquells temes i també les propostes de millora. Què pot fer l'organització per millorar, per avançar en la contribució del bé comú? Durant aquests tallers, un cop això està presentat, la resta de persones entren en una dinàmica d'aportar, de consensuar, de parlar tots plegats d'aquesta feina que s'ha fet i, per tant, el resultat no només és molt ric, sinó també és un resultat que està compartit per tothom, perquè tothom hi ha pogut dir la seva, hi ha pogut aportar els seus coneixements, els seus pensaments, com ho veu, etc. També, d'altra banda, els consultors, a part d'acompanyar en aquest procés i en les dinàmiques de participació, també fem dinàmiques de presa de consciència i de treball dels valors de l'economia del bé comú, per al que deia abans, que és tan important que les persones no només ho facin, sinó que sentin que allò que estan fent és necessari per canviar i per avançar en la direcció del canvi que realment sigui transformador. El feedback és força bo. Sobretot les empreses ens diuen que el fet de fer el balanç del bé comú, a part del resultat en si mateix, que és tenir una valoració de quina és la contribució al bé comú, també els permet posar en valor accions, bones pràctiques que ja estan fent, però estan dins de la dinàmica de les organitzacions i això permet posar-les en valor. I també els permet donar-li forma, donar-li valor al que tenen totes o la majoria de les empreses i que ja han escrit, que és la missió, visió i valors. Això està escrit, però el balanç del bé comú el que permet a l'organització és viure-ho, entendre-ho i donar-li forma. I això és un dels elements que ens indiquen que és important respecte a fer el balanç del bé comú. D'altra banda, també, com que es tracta d'un procés participatiu, com tots els processos participatius, doncs el que fa al final és cohesionar l'equip. La gent també es coneix millor, també ha compartit no només la feina del dia a dia, sinó ha compartit parlar de valors i això ens aporta a tots conèixer-nos millor i compartir des de l'emoció, no només des de la feina diària, i això cohesiona els equips. Les empreses que han fet el balanç del bé comú a Catalunya podem dir que són empreses pioneres. En nombre no són moltes, però sí que són empreses molt potents pel que fa al compromís. I també són molt diverses. Trobem empreses des d'empreses de 1.000 empleats, per tant grans, a microempreses de 2 socis, des d'empreses amb finançament públic o finançament privat,
cooperatives o empreses mercantils, escoles, instituts, però també empreses de l'àmbit sanitari. Per tant, són empreses molt diverses i el que ens dona, el valor que té aquesta diversitat és que al pertànyer a diferents àmbits, a diferents sectors, etc., aquestes empreses, com que tenen un compromís molt gran, fan d'ambaixadores de l'economia del bé comú. I, per tant, com a empreses pioneres, el que fan és difondre l'economia del bé comú en la seva àrea d'influència i això fa que l'economia del bé comú a Catalunya tingui un potencial important. El balanç del bé comú incorpora indicadors d'impacte mediambiental i aquests indicadors ens indiquen, ens mostren com aplica l'organització el valor de la sostenibilitat ecològica quan interactua amb l'entorn. Per tant, tenen a veure amb revisar el cicle de vida dels productes i els processos, que en els processos no s'utilitzin substàncies tòxiques, perilloses i que no es malbaratin els recursos naturals, que es preservin. Els indicadors que el manual del balanç del bé comú indica com que s'han de calcular o que s'haurien de tenir en compte són indicadors d'impacte absolut, per una banda, és a dir, els indicadors que ens diuen l'activitat empresarial, quin impacte té, i d'altra banda també d'impacte relatiu, és a dir, en relació amb la mitja del sector, com està l'empresa pel que fa a l'impacte mediambiental. Els indicadors tenen com a objectiu reduir les emissions de CO2, reduir l'ús de substàncies perilloses, per exemple, i són indicadors com, per exemple, el consum de benzina, el consum d'energia, el consum de gas, el càlcul de la petjada ecològica també és important. En definitiva, indicadors que van en la línia de preservar els recursos naturals i el medi ambient.